Avui és un dia important perquè ens juguem la Lliga tota la temporada, juguem contra el segon, avui matemàticament podem guanyar aquesta Lliga i guanyar aquesta Lliga és pujar a segona. O sigui, és un dia històric per nosaltres. Baixem, anem ampros. El segon és el Vilanova i el portem enganxat darrere, però amb l'avantatge que podem treure avui a falta d'una jornada ja som líders, si guanyem. Bueno, avui fiquem el broche de oro, que es diu en castellà, o sigui, avui és un dia molt especial pels que portem aquí 15 o 16 anys, que és el que farà aquest club, és un dia molt especial i molt maco. El rugby, a diferència d'altres esports, prima molt el companyerisme i la noblesa. És molt bàsic que es respectin aquests valors amb els companys, amb el rival, amb l'àrbitre, amb el públic, amb tothom. Vam començar l'any passat. Primer ens vam ajuntar, com sempre suposo que els amateurs, 4 amigues, després vas mig enganyant amigues que vas portant i així vam anar ampliant el número de jugadores. O sigui, l'important és jugar perquè nosaltres ara mateix no estem a Lliga, però estem fent l'impossible per mantenir aquest joc i concertar com ara mateix amb el Vilanova un amistós, però sobretot jugar. És un esport que pensa que al final ja, no sé si coneixes el que anomenem el tercer temps, que és passat el partit, el saber separar el que s'ha quedat al partit i compartir una estona tant amb el contrari com amb els teus i acaba sent tot molt familiar. El tercer temps és un ritual, diguéssim, és com l'Eucaristia, dins del que és la missa, doncs el rugby és el mateix. Comparteixes amb els companys que venen a casa teva cerveses, patates, conversa, tot el que puguis. I a vegades els tercers temps poden allargar-se molta estona i és una celebració molt gran. L'equip local convida al visitant. Sí, sí. Es fa a tots els nivells, a la tercera catalana ho fem, a divisió d'honor es fa, a les lligues europees es fa, als mundials es fa, sigui sempre. És una cosa que respecta molt. Forma part de fet es diu tercer temps per això, perquè forma part del partit. O sigui, és la tercera part del partit. Farem un tercer temps conjunt de masculí i femení, seguidors, àrbitres, tu, si tothom que vulgui que vingui al camp sempre està convidat. És important que un club sigui com una família i aquí és una cosa que es respecta molt. Tothom que arriba, jugui la secció que arribi o encara que sigui un cop de mà o entrenar, forma part d'aquesta família i ara ha crescut molt, som una big family. Tot ho fem junts, o sigui, és una unió dins i fora del camp, estem molt lligats tots uns als altres. És el companyerisme el que fa que el rugby sigui tan gran. Today is Friday! Today is Friday! Friday is the fucking day! Friday is the fucking day! Thursday is the drinking day! Thursday is the drinking day! Wednesday is the working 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 day! Monday is the finger day! Monday is the finger day! Are you happy? Are you happy? I want to fuck you all!